Saps que l'Obrim Carrers podria quedar tallat per sempre d'aquí uns mesos? Si passes habitualment per plaça de Sants ja t'hauràs adonat que hi ha unes obres que ocupen gairebé tota la superfície i que ja no queda plaça. I espera perquè encara queden uns anys perquè desapareguin. Són les obres de l'estació del metro que queda justament aquí sota. S'estan fent per fi els ascensors i s'està reformant tot el vestíbul. Només aquestes obres duraran més de 2 anys i mig. Però a més aviat començaran obres per reformar paral·lelament tota la superfície de la plaça. Així que va per llarg. Fonamentalment s'ampliarà la superfície i la connexió entre Passeig Sant Antoni i el carrer de Sants desapareixerà per ampliar l'àrea de joc. Això comportarà canvis a la mobilitat. Per una banda, els vehicles només podran anar per aquí i el bus H10 ampliarà el seu recorregut fins a la Rambla de Badal per poder girar. Fins aquí tot pot semblar raonable, però n'hi ha 2 detalls importants. En primer lloc, les bicicletes i els patinets estan augmentant exponencialment als nostres barris i això és producte de l'electrificació dels vehicles de mobilitat personal. Però l'Ajuntament proposa instal·lar un carril compartit bus-bici a aquest tram entre 2 cruïlles que no té ni 50 metres. Òbviament, els col·lectius ciclistes estan protestant molt. Recordem que el govern del PSC al districte de Sants Montjuïc no ha planificat ni tan sols 1 metre de carril bici a aquest mandat. Ningú entén com és que reformant tota la superfície de la plaça no s'hagi planificat un carril bici per evitar accidents o que les bicis acabin anant per el mig de la plaça. I en segon lloc, que no menys important, és què passarà amb l'Obrim Carrers els caps de setmana. Hem dit que el bus H10 amplia el seu recorregut fins a la Rambla de Badal perquè ja no podrà girar per aquí. I aprofitant aquesta circumstància, l'Ajuntament està plantejant que l'Obrim Carrers desaparegui entre la plaça de Sants i la Rambla de Badal. Passar d'això a això. L'Associació de Comerciants ja ha demanat que tots els comerciants puguin tenir les mateixes oportunitats i que tots es puguin beneficiar de l'afluència de visitants que té l'Obrim Carrers els caps de setmana. Nosaltres veiem bé que s'amplia el servei de bus, però creiem que es pot fer preservant el màxim d'espai per als vianants. Volem que tot el barri de Sants es pugui beneficiar de l'Obrim Carrers i no només una part. I creiem que és possible combinar el pas del bus els caps de setmana per un carril central a la vegada que l'espai ampliat de les voreres continua pacificat. I pròximament presentarem una proposta consensuada amb els comerciants i els col·lectius ciclistes de Sants. Ajuda'ns reenviant aquest vídeo i fent que el govern ens escolti.